La civilització grega va perdurar al llarg dels segles. La terra es va obrir, els edificis van caure, però les ensenyances de Pitàgores van perdurar al llarg dels temps. Ensenyances com les matemàtiques, la filosofia, l'ascetisme, el fet de no menjar faves per evitar les flatulències i, és clar, el coneixement del nombre d'or es van mantenir intactes gràcies als pitagòrics en camp. Amb això estaven callats. Un dels més intel·ligents, savis i sublims dels quals fou Hipàs de Matapont. Tómenselo a broma, Bon ¿no? dia, Hipàs de Matapont. És cert que vostè va ser un dels pitagòrics en cap? Sí. I vostè va ser qui va divulgar l'existència dels nombres irracionals, oi? Aquest tio, vigilem el que poder estar una mica tocat, no? Sí. I és cert que vostè va desaparèixer en un naufragi en circumstàncies sospitoses? Em pot repetir la pregunta? Que si el van assassinar.